Teniu clar què hem de fer, no? Nosotras calladitas y mirando a ver si pispamos algo. Yo prepararé el móvil por si hay que hacer un reportaje gráfico, tú tranquila. I, per favor, no vos vull sentir. No he de saber que també esteu connectades. Entesos? Claro, Tú clarinete. no te preocupes. Y llama ya, que estoy nerviosa. Doncs anem a cridar. Teresa, tot bé, passa res. Hola Raquel, preciosa, com estàs? Doncs bé, aquí a casa, ja veus, fent un pot d'exercici. Però passa res. No, tranquil·la, tot bé. Volia saber com estaves, que no he sabut res de tu en aquestes darreres setmanes. Doncs bé, cansada ja de tot això, però bé. Et trobes bé? Et noto una mica rara. No, és coi que em fa un poc de mal, res greu. I jo veure aquests exercicis que fas sembla molt interessant, no? Bé, és una mescla de ioga i pilates. Em relaxa. Ai, que m'agradaria aprendre a fer això. Que em podries fer una demostració per veure si ho puc fer? Perdona? En sèrio m'estàs demanant això? Que més dona? És que segur que ho fas molt bé i ho expliques millor que un tutorial de YouTube. Bé, i què vols que et mostri? No sé, qualque moviment d'esquena, no sé, de què és que t'ha tocat? Tipo així. Sí, més o manco, però no es podria fer de l'enrevés. És per veure bé del tot i no fer-me mal. Sí, i tant. Primer aixeques els braços i després has de tocar les puntes del dit dels peus i has de baixar a poc a poc. Ho veus? Sí, molt interessant. I aquests calçons no et molesten per fer exercici? Què li passa als meus calçons? Ai, no sé, a lo millor per ventura si et poses unos més còmodes, no sé, t'anirien millor, no? La veritat és que jo me van molt bé. Doncs res, molt bé. Bé, t'he de deixar, eh? Però si no t'he mostrat cap exercici complet. Ja, però saps que penso que em faré mal i a més així com tenc el coll, no sé si no m'aniria molt bé. Bé, si qualque dia vols que ho fèiem juntes, m'avises. Sí, i tant, ja et diré coses. Doncs res, serà un altre dia, eh? Sí, perfecte. Doncs, adeu guapa. Doncs fins aviat. Buh, quin desastre. No he pogut veure res. Vosaltres habéis vist res? Yo nada de nada. Yo tampoco, con esos pantalones era muy difícil. Ja, per això he intentat que se canviï, però que res, que no hi ha alguna manera. Es que esos pantalones son de monja. Yo tengo uno que son más ajustados y por cierto son monísimos. No serán los que te dejé hace un año y aún no me has devuelto, ¿no, zorrágana? Perdona, yo esos te los devolví. ¿Seguro? Más que segura. Bé, nines, jo vos deixo, discutir amb les vostres coses. Vaig a cridar a Esther per dir-li que no puc descobrir res de res. No, tranquila, si yo tengo que dejar. Muy fuerte, no os lo he dicho, pero es que ahora tengo una videoconferencia con el Richie. Creo que lo ha dejado la novia y voy a intentar atacar. ¿Cómo? Eso no puede ser, se queda con él hace un rato. Ui, pues que vos estan enganant a les dues, Perdona, el Richie. Sí, el Richie me quería hablar conmigo porque decía que se sentía solo y que no sé qué problema tiene con la novia. A mí me dijo lo mismo, pues Richie es mío. ¿Cómo que es tuyo? Si un caso lo decidirá él, ¿no? Bé, pues des, ja me direu com acaba la cosa. Adeu. Muy bien, pues vamos a llamarle y que nos lo explique, ¿eh? Eso, que nos lo expliques. ¿Llamas tú? Para allá que voy. Bon dia, Sofia, com estàs? Ui, Susi, què fas aquí?
Hola Richie, creo que nos debe una explicación, ¿no? Eso.